Ridaura espera veure la seva depuradora el 2020. A l'espera de tenir una data fixa d'obertura, la construcció de la infraestructura es preveu que arrenqui abans de final de la legislatura actual, que s'acaba el maig de 2019. És la previsió que fa el Consorci de Medi Ambient i Salut Pública, el SIGMA, sobre el sanejament de les aigües de l'únic municipi garrotxí que encara no disposa d'aquest equipament. La nostra previsió és que en el 19, màxim 20, es pogués executar aquesta obra. Benvinguts a les notícies. De moment, el SIGMA està redactant el projecte executiu de la depuradora de Ridaura i espera que aquests terminis siguin una realitat si l'Agència Catalana de l'Aigua accepta canviar el seu planejament de gestió de conques. Aquest és el nostre tema del dia, però tot seguit els avancem el més important de l'actualitat garrotxina. La sala d'actes de Dinàmic es va omplir de gom a gom ahir al vespre per escoltar la història de Doris Sonheimer, autora del llibre Les set caixes, que va descobrir que part de la seva família havia mort en l'Holocaust jueu. Sonheimer va ser convidada per l'Associació de Dones Alba de la Garrotxa, precisament en la setmana que es commemoren les víctimes del nazisme. I en esports, la Unió Esportiva Olot pretén ampliar les distàncies respecte al descens directe en la seva visita al camp del Deportivo Aragón, cué de la classificació de la segona B. Per al partit, els olotins esperen comptar amb la incorporació més destacada de la temporada, l'extrem Jordi Xumetra. I el Club de Patinatge Artístic Olot inicia una nova temporada amb la disputa del territorial gironí, on el grup de show parteix com a favorit amb el ball sense opcions. De moment només se'n coneix el nom, tant les campiones del món com els grups B i juvenil, però desvetllaran les seves noves coreografies a l'afició just 24 hores abans del campionat al pavelló municipal d'Esports d'Olot. Ridaura espera veure la seva depuradora el 2020. De moment, el Consorci SIGMA espera que l'Agència Catalana de l'Aigua accepti la seva petició i inclogui la infraestructura durant el període actual de gestió de conques. El projecte ja està pràcticament redactat i des de l'Ajuntament s'espera que les màquines ja hi puguin treballar abans no s'acabi la legislatura. Ridaura és l'únic municipi garrotxí que no disposa d'una depuradora i fa temps que reclamen aquesta infraestructura. Ara, les previsions per veure-la feta són més optimistes que mai. El Consorci de Salut Pública i Medi Ambient de la Garrotxa, el SIGMA, està dissenyant el projecte executiu d'un equipament de biodisc, amb la ubicació ja definida. Però l'Agència Catalana de l'Aigua, que ha d'assumir el cost de l'obra, tenia plantejada la seva construcció en el Pla de Gestió de Conques 2022-2027 i, per fer-la realitat el més aviat possible, ha de canviar aquesta previsió pel pla actual, el 2016-2021. Si tot va bé, el mes de juny-juliol, comptem nosaltres, tindrem la nova llista aprovada per l'ACA d'actuacions que s'han avançat de planificació i, per tant, ja podem actuar amb tots els ets i uts, per entendre'ns, per llançar el projecte executiu definitiu i poder-lo aprovar i, posteriorment, per anar a la demanda dels recursos per poder construir aquesta instal·lació. Hem de ser conscients que estem en un moment en el qual doncs, no hi ha govern i, per tant, és complicat segons quines coses, però la nostra expectativa és bé que s'entengui la importància i la urgència que té aquesta actuació a Ridaura. Recordem que és l'únic municipi que no té depuradora de la comarca de la Garrotxa. Si es produeix el canvi, el projecte s'accelerarà i la previsió dels ens comarcals encarregats de la gestió del projecte consideren que les màquines ja podrien estar treballant sobre el terreny en la construcció abans d'acabar la legislatura actual i veure-la aixecada el 2020. La nostra previsió és que en el 19, màxim 20, es pogués executar aquesta obra. A la Garrotxa hi ha pendent la construcció de diverses depuradores. A més de la de Ridaura, Olot en demana una a la conca de l'Alt Fluvià a la Vall d'en Bas, aturada per la indefinició del traçat de la variant. I Oix també està pendent de poder resoldre el sanejament de les seves aigües.
Canviem de qüestió. Ahir al vespre la sala d'actes de Dinàmic es va quedar petita per acollir a totes les persones que van voler escoltar de primera mà la singular història de Doris Sonheimer. Autora del llibre Les set caixes, va descobrir després de la mort de la seva mare que part de la seva família havia mort en l'Holocaust jueu. La va convidar a l'Associació de Dones Alba de la Garrotxa justament en la setmana en què es commemoren les víctimes del nazisme. La família de Doris Sonheimer, farmacèutica catalana que va néixer i créixer a Barcelona, és una dels milers que van arribar a l'Espanya republicana fugint de l'horror del nazisme. Fins als 18 anys i en ple franquisme no va saber que els seus orígens eren jueus i encara viuria molts anys més sense conèixer pràcticament res del que havien viscut els seus pares. No va ser fins al 2002 quan, entre les pertinences de la seva mare, va fer una troballa que li va canviar la vida, set caixes, amb una història colpidora. Els meus pares eren alemanys, i jo vaig ser educada com catòlica. Només els meus pares m'havien dit als 18 anys que els orígens de la nostra família eren jueus, però dintre d'aquestes set caixes estava tota la història de la nostra família. Per mi va ser un xoc important veure tot el que havia passat. Vaig meditar molt, vaig pensar, vaig tancar les caixes durant 4 anys, les vaig tornar a obrir, i després em vaig submergir dintre d'aquelles caixes i vaig decidir explicar la història. Sonheimer va iniciar una investigació sobre els seus orígens que l'ha portat a viatjar pel món fins a retrobar-se amb més d'una vintena de familiars. Un periple que ha posat per escrit en dos llibres, Les set caixes i La vuitena caixa, i que ahir va presentar a Olot a la conferència organitzada per l'Associació de Dones Alba de la Garrotxa. Ja fa potser un parell d'anys que la Rosa Serra, amiga nostra, personal d'Alba i personal meva, ens en va parlar, perquè la Doris i la Rosa són amigues de fa molts anys. I llavors nosaltres ens va quedar clavada aquesta idea. Vam dir, el tema de la Dori amb les set caixes ha de venir Olot amb Alba. I allò que han anat passant els dies i hem anat fent cosetes, i aquest any vam dir, el 18, la primera cosa que estrenarem l'any serà amb la Dori amb les set caixes. L'acte s'ha celebrat aquesta setmana coincidint amb el Dia Internacional de Commemoració i Memòria de les Víctimes de l'Holocaust, que és el 27 de gener. A més, el proper dimarts 30 de gener, TV3 estrena el documental sobre la vida de Doris Sonheimer a l'Espai Sense Ficció, a partir de les 10 de la nit. I ja es coneix el cartell de la propera edició de La Roda, que començarà aquest mes de febrer amb algunes novetats. S'han previst una desena de concerts de jazz i pop-rock que es faran entre la Sala El Turín i l'Orfeó Popular Olotí. L'organització també prepara la gravació d'un disc recopilatori amb les noves cançons d'Olot, que es podran escoltar a l'últim concert del cicle. Aquest divendres s'ha fet públic el cartell d'un dels cicles amb més història a la ciutat d'Olot, que organitza músics associats des de fa més de 30 anys. El 2018, els concerts de la Roda Musical, que començaran aquest mes de febrer, es faran en dues seus diferents. En la primera part del cicle, la Roda Jazz, s'han programat diversos concerts els diumenges, a 6:45 del vespre, a l'Orfeó Popular Olotí. De l'Orfeó Popular, els concerts de jazz, doncs, intentem crear un ambient molt acollidor, íntim, on la gent pugui, doncs, en aquests casos, passar una bona tarda de diumenge tranquil·lament prenent alguna cosa. Hi havia dos, tres concerts al llarg de la temporada, inclosos dintre de la programació habitual. En aquest cas intentem donar-li un estament propi, perquè com, bueno, és poder la música més diferent de totes les altres que tenim, i era una idea que l'any passat va anar bé i aquest any la continuem. El 4 de febrer arrencarà Xivas Quartet, un projecte de Juan Pablo Balcázar, contrabaixista d'origen colombià. El cicle d'enguany també inclou artistes garrotxins, Pascal Trio i Dani López Quartet. El plat fort de la Roda Jazz serà el músic novaiorquès Mike Cannon Trio, que actuarà a l'Orfeó el 25 de març. Que és un pianista de Nova York, que en aquest moment, doncs, presenta un disco amb dos músics de Catalunya, i aprofitarem per presentar el disc i tenir-lo aquí, que és un personatge que de tant en tant ens visita, però que, bueno, que s'ha d'aprofitar en el moment que el tenim per aquí. Aquest és el projecte de Mike Cannon Trio. El mateix mes, la Roda tornarà a la Sala El Turín els dijous al vespre, en la seva vessant més pop-rock. En la programació destaca el concert que s'organitza conjuntament amb el Festival El Mini, que anirà a càrrec de Matthew McDight i Últim Cavall. També hi seran Xerí Maraster i Riders of the Canyon. Com ja és habitual, la Roda finalitzarà el dijous de Setmana Santa amb un concert únic, titulat Noves Cançons d'Olot. Intentem fer un altre pas
i el que hem buscat és gent que tinguin cançons que parlin sobre Olot d'alguna manera, o també hem demanat si algú doncs, no en tenia i tenia la delicadesa de fer-ne una cançó express, ho hem demanat a tot un seguit d'artistes i una mica la filosofia d'aquest concert serà això. Aquestes noves cançons d'Olot es gravaran en un CD que es podrà adquirir el mateix dia del concert. Totes les actuacions a la roda són gratuïtes per als socis de l'entitat organitzadora, Músics Associats. El centre excursionista Olot dona el tret de sortida a la seva temporada d'activitats i ho fa amb una de les seves proves més emblemàtiques. Són les 24 hores de muntanya, un dia sencer d'excursionisme que recorrerà amb guia la Serra de Finestres i la zona volcànica de la Garrotxa. Després d'una pausa, els informarem de tot allò que han de tenir en compte per dur-la a terme, ja sigui en qualsevol de les 5 etapes que comprèn o de forma completa. Fins ara. Tornem amb els esports i comencem pel futbol. La Unió Esportiva Olot buscarà donar un cop de puny sobre la taula al camp del CUE de la Lliga, el Deportivo Aragón. Els de Raúl Garrido són conscients que una victòria a Saragossa deixaria pràcticament segellada una de les places del descens i si els resultats es donen, els garrotxins podrien fins i tot sortir de la plaça de play-out. Després d'un turmalet de bons resultats i amb dues victòries consecutives al sac, la Unió Esportiva Olot visita el CUE de la Lliga. Els de Raúl Garrido, que fins ara pràcticament només s'han enfrontat als equips capdavanters de la competició, tindran l'oportunitat de donar una empenta al filial del Saragossa, el Deportivo Aragón, i impulsar-se fora de les places de play-out. Hi ha que tindre maduresa, jo crec que és la paraula, no? Tu ho has dit i això és el que he dit als jugadors. Estem en una situació en la que fa falta molta maduresa, no? I això és el que jo les he dit als jugadors. És un partit molt difícil, per mi és el més difícil de tots el que hem jugat i crec que és el més important de tota la temporada. I el dic perquè ho sento així i bueno, els jugadors ja els he dit i bueno, maduresa per afrontar aquesta situació. Del Deportiu Aragón, l'entrenador de l'Olot va destacar que és un equip que juga molt bé, amb jugadors de molta qualitat i amb un estil ofensiu. Garrido va voler destacar la importància d'un partit que, pràcticament, pot descartar un equip definitivament de la lluita per la permanència. L'últim recurs que tenen per a agarrar-se a la salvació, si ells perden, evidentment estaran molt descolgats i no tindran possibilitats, per tant, m'espero un equip que surti a per totes i que vagi a mort per a aconseguir aquests tres punts. I perquè bueno, nosaltres venim d'una dinàmica positiva, però crec que hem de donar aquest pas que pot ser no definitiu, perquè queda molt, però sí que bueno, crec que ens ajudaria moltíssim a que l'objectiu estigui una miqueta més a prop i per això crec que és el més important de la temporada. Per almenys del temps que jo estic aquí és el més important. La necessitat de punts fa que l'equip no es pugui permetre sortir sense la intensitat que ja ha demostrat contra els equips de dalt. Toril, per acumulació de targetes, i Micaló per lesió seran baixa. Òscar Bastida ja està disponible i s'estan fent els tràmits perquè el flamant fitxatge Jordi Xumetra pugui disputar els primers minuts amb l'elàstica vermella. Diumenge a les 12 del matí a la Ciutat Deportiva del Real Zaragoza, l'Olot buscarà donar un cop de puny sobre la taula de la permanència. Com acaben de veure, la Unió Esportiva Olot va fer oficial ahir la incorporació de l'atacant de l'Estatit, Jordi Xumetra. El conjunt olotí ha presentat avui el seu flamant fitxatge que arriba per oferir una variant d'una qualitat de categoria superior als de Garrido. Ja el tenim aquí. No era un secret que la Unió Esportiva Olot buscava des de l'estiu la incorporació de Jordi Xumetra al conjunt garrotxí. El futbolista de l'Estartit, en passat a primera i segona divisió, ha estat entrenant els últims 6 mesos amb l'Olot i no ha estat fins ara que Sergi Racet i Raúl Garrido l'han pogut convèncer d'acceptar l'oferta vermella. L'exfutbolista al Llevant, Ell, Girona o Saragossa, entre altres, suposa un salt qualitatiu a una plantilla que, de per si, ja disposava de molta qualitat. Xumetra és un jugador exterior que sol jugar per fora, tant a la dreta com a l'esquerra, tot i que és dretà, i sempre s'ha caracteritzat per ser un jugador ràpid, per ser potent, un jugador que té un bon 1 contra 1, velocitat, que ens don, que ha de donar amplitud, que arriba, té bona centrada, que és ofensiu, que té arribada, que defineix bé,
perquè sempre també doncs, ha fet gols. El jugador de 32 anys firma per la Unió Esportiva Olot perquè, assegura, confia en el projecte. Es pren aquesta oportunitat com un repte per demostrar que té molt nivell, per divertir-se i per competir. Us dono les gràcies perquè sé que feu un esforç perquè pugui ajudar a l'equip i intentaré fer el màxim possible perquè l'Olot es quedi on es mereix, que és la segona divisió B. Després també em quedo pel projecte que hi ha molt bon cos tècnic i és una de les coses que m'ha fet que em quedi. També la plantilla que hi ha, tant humana com professional, hi ha molts bons jugadors i si no creies en ells ni en l'entrenador no faria aquest pas. Xumetra firma per aquest mig any i dos més i podria entrar a convocatòria de cara al partit davant el Deportiu Aragón si la burocràcia va a temps. Reforç d'autèntic luxe per un Olot on sembla, últimament, tot són bones notícies. I dissabte arrenca la temporada d'activitats del Centre Excursionista Olot amb la celebració de les 24 hores de muntanya. L'esdeveniment caminarà per la zona de Finestres i el Torn, en un recorregut dividit en 5 etapes per fer durant un dia sencer d'excursionisme. El Centre Excursionista Olot celebrarà durant el cap de setmana una de les seves activitats més emblemàtiques, les 24 hores a muntanya. Aquest 2018 s'ha apostat per dur a terme un recorregut circular que arrencarà del recinte firal d'Olot a les 2 del migdia d'aquest dissabte. Per endavant quedarà un dia sencer caminant per les muntanyes i els senders de la zona de Finestres, Porqueres, el Torn i la zona volcànica de la Garrotxa, en un repte que per a molts s'ha convertit en una cita imprescindible del calendari. El repte es veu que ja és una tradició, no? Dic que sí, sobretot perquè cada any hi ha més gent que les fa totes, les 24 hores, com se sap es pot fer per etapes o es pot fer tot, i bé, cada any mirem a veure si anem superant i anem millorant la prova. La gent podrà optar per fer el recorregut sencer de 77 quilòmetres i 1.230 metres de desnivell positiu, o fer-la per trams en qualsevol de les tres etapes diurnes i les dues nocturnes. Hi haurà autocars que traslladaran els participants a cada punt d'inici dels trams des del recinte firal d'Olot, pels que decideixin caminar-la de forma parcial. Per aquest motiu, la puntualitat és obligatòria. Hem estudiat els itineraris amb uns horaris i amb uns ritmes i amb un perquè es puguin fer i hem d'anar coordinats amb els transports dels autocars. Llavors, això sempre comença perquè a cada inici d'etapa doncs, la gent arribi puntual. Seguint la tònica de les darreres edicions, el Centre Excursionista Olot preveu que hi participin prop de mig miler de caminants en algun dels diferents trams i que al voltant de 50 persones decideixin fer-la tota. Hi ha avituallaments previstos a cada etapa, tot i que es demana a la gent que vingui preparada. Per inscriure's i tenir més informació de les 24 hores, podeu visitar el web seolot.cat. I el Club Patinatge Artístic Olot torna a la competició oficial aquest proper diumenge. Ho farà a Girona, al pavelló de Fontejau, durant la celebració del Campionat Territorial de Girona a partir de 6:45 de la tarda. Allà posarà en pràctica la seva nova coreografia, de la qual de moment només es sap el nom, sense opcions. El grup A del Club de Patinatge Artístic Olot sortirà en quarta posició de les 6 possibles i els seus màxims rivals, el Girona, han tingut menys sort en el sorteig i actuaran en segona posició. Els seguidors del CPA Olot, però, no serà el primer cop que vegin les noves coreografies. Demà dissabte, al pavelló d'Olot, tindrà lloc la presentació dels balls que els diferents grups del club posaran en pràctica durant aquesta temporada. I Fluvià Òptics comença l'any amb canvis i un trasllat i és per aquest motiu que oferiran ofertes molt bones en les seves botigues. Anem allà amb l'Adrià Jiménez, que es troba amb els companys de Fluvià Òptics perquè ens informin dels detalls d'aquests canvis. Ens trobem una setmana més aquí a Fluvià Òptics. Estem amb el Miquel Fluvià. Hola, Miquel. Hola, bones. Any nou, etapa nova, canvis, que ens esperen canvis, no?, a Fluvià Òptics. Sí, és habitual, any nou, vida nova, diuen, no? Dins el grup de Fluvià Òptics, una de les nostres òptiques, a Vista Òptica, al carrer Sant Esteve, número 12, darrere l'església de Sant Esteve, doncs la traslladem i la unifiquem amb Fluvià Òptics. Això és un procés que el produirem el dia 10 de febrer, el dia de febrer tancarem allà, tancarem durant una setmaneta per fer unes obres i posteriorment obrirem el centre que tenim d'audiologia, Audiolot, que està al carrer Molleres, el traslladarem doncs, a aquell local del carrer Sant Esteve 12.
i pel camí, doncs, abans no arribi aquesta data, doncs, fem una liquidació doncs, de muntures amb un 2x1 en tot el producte que tenim a la botiga. I però per què no traslladeu les muntures fins aquí? Les muntures que hi ha allà són del 2017, és la col·lecció del 2017. L'interès quin és? És liquidar aquell producte. A Fluvià Òptics el que ha de fer és entrar el producte nou, el producte del 2018. No tindria sentit doncs, que fiquéssim producte doncs, ja d'un any anterior, quan la gent el que necessita i el que vol és veure producte d'última moda i que ha acabat de sortir al mercat. Durant un mes la gent pot aprofitar doncs, això, una gran oferta doncs, de totes les muntures, totes, totes les marques, amb un 2x1. Hola, Miquel, doncs moltes gràcies a tu i a tots els professionals de Fluvià Òptics per explicar-nos aquesta oferta i a veure si la gent d'Olot la vol aprofitar. Molt bé, gràcies. La situació meteorològica ve marcada per les pluges que han caigut aquest divendres. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, dissabte es preveu un cel que es vagi aclarint, però encara podrien caure noves gotellades en forma de neu al voltant dels 800 metres. Seran els últims rastres d'inestabilitat abans d'un diumenge esplèndid, amb cel serè i algunes glaçades a primera hora, però amb temperatures màximes que aniran en augment. El nostre home del temps, Lluís Mi Pérez, ens amplia aquest pronòstic d'aquí uns instants, però abans repassem els titulars del dia. Riu d'Aura preveu tenir la seva depuradora el 2020. Ho afirma el Consorci de Medi Ambient, Sigma, tot i no estar definida la data fixa de la seva obertura. Tant l'ENS com l'Ajuntament esperen que a l'estiu l'Agència Catalana de l'Aigua acabi acceptant la infraestructura en el període actual de gestió de conques. La sala d'actes de Dinàmic es va omplir de gom a gom per escoltar la història de Dori Sondheimer, autora del llibre Les 7 caixes, que va descobrir que part de la seva família havia mort en l'Holocaust jueu. Sondheimer va ser convidada per l'Associació de Dones Alba en la setmana que es commemoren les víctimes del nazisme. La Unió Esportiva Olot pretén ampliar les distàncies respecte al descens directe en la visita al camp del Deportiu Aragón, cue de la classificació de la segona B. Per al partit, els olotins esperen comptar amb la incorporació més destacada de la temporada, l'extrem Jordi Xumetra. El Club de Patinatge Artístic Olot inicia una nova temporada amb la disputa del territorial gironí, on el grup de Show A parteix com a màxim favorit amb el ball sense opcions. Tant les campiones del món com els grups B i juvenil desvetllaran les seves noves coreografies a l'afició 24 hores abans del campionat al pavelló municipal d'Esports d'Olot. Ho deixem aquí, però poden estar al corrent de les notícies d'última hora que afectin la Garrotxa a través del web olot.tv o bé mitjançant les xarxes socials Facebook i Twitter d'Olot Televisió. Gràcies per seguir-nos i que tinguin bon cap de setmana. Hola, què tal? Molt bon divendres. Un temps que ha canviat d'una forma ben radical, no cal dir. Les pluges, les nevades s'han escampat per tota la comarca, de fet, per tota la demarcació gironina, i la neu ha anat fent acte de presència fins als 600-700 metres. Aquesta imatge d'en Josep Maria Costa, des de Bellmunt. Una bona nevada que, de fet, ha de seguir caient fins a entrada la nit de divendres a dissabte. Però el temps al cap de setmana torna a ser més tranquil, per tant, la perspectiva és que s'obrin moltes clarianes. Atenció al dissabte al matí, perquè sí que hi haurà moltes boires, sobretot a totes les valls, boires espesses i en algun cas gebradores, perquè tindrem temperatures sota zero. Però aquestes boires, ràpidament a partir del migdia de demà, s'aniran dissipant i quedarà una tarda una mica més assolellada, amb alguns núvols, però poc importants, que aniran entrant sobretot pel nord de la comarca. El dissabte no esperem que plogui, i sí que l'ambient es faci una mica més suau, que no pas el divendres. Ja diem que al matí, temperatures sota zero fins i tot, cap a la vall d'en Bas, la vall de Bianya, un grau sota zero de mínima, al voltant dels 0 graus a la resta de poblacions. Més altes aquestes mínimes en el cas de Besalú, uns 3 graus. La tarda, amb màximes entre els 10 i els 12 graus de la zona baixa del Fluvià, uns 11 graus de màxima, un ambient agradable, fins i tot, en el cas d'Olot. A la resta del cap de setmana, ja el diumenge, un temps força assolellat. Els núvols es trencaran gairebé del tot, serà una jornada molt bona per fer calçotades
o passejades de muntanya, i és que les temperatures pujaran, sobretot a la tarda, un ambient que quedarà entre els 12 i els 15 graus de màxima. També aquesta suavitat serà palesa a la resta de comarques de Girona, sobretot en vista diumenge. De moment, el dissabte, marcat per alguns núvols que, quan més cap a la costa, seran més abundants, tramuntana forta a l'Alt Empordà, sobretot al matí, i unes temperatures que, de cara al diumenge, ja diem, tornaran a pujar d'una forma més evident. Un temps, per tant, que les últimes hores ha estat dominada per aquesta fresca i aquestes precipitacions de neu. Aquesta imatge, per exemple, de la Eva Solà, des de Rupit, en moviment, en el cotxe, aquesta nevada que queia per damunt dels 700-800 metres d'altura, aproximadament. Nevades que el cap de setmana ens abandonen.